Així sona la música als masos, música clàssica que s'interpreta en sales de masos i santuaris de la Garrotxa i que garanteixen una atmosfera autèntica i una acústica excepcional. Aquest any encara hem augmentat, hem passat dels 6 concerts que vam fer l'any passat a 8, però a part d'aquesta qüestió quantitativa hi ha una qüestió qualitativa molt important d'un salt. L'any passat vam fer 3 programes que els vam repetir 2 vegades, cada programa, també pel fet que són llocs petits i per tant hi cap poca gent i considerem que amb un no pot vindre tota la gent que voldríem. Aquest any hem augmentat de 3 a 6 programes i això és un canvi, clar, 6 programes ja és una complexitat molt gran. Hi haurà 2 concerts de més gran format amb sinfonies de Joseph Haydn, en versió de cambra, que serà la Casa Solà Morales d'Olot. El concert, però, també repetirà el Mas Ladou de la Vall d'en Bas. Per a més informació sobre el calendari es pot consultar el web de Música als Masos amb el detall de totes les actuacions.